Tot Catalunya et veurà, tot Catalunya et veurà. Això és la democràcia, el respecte a la feina que fan els altres. Així és com respecten els de l'altre costat. Aquesta noia de quart... És aquesta, la vostra democràcia? Ara digueu-me fatxa. No, no sé. No cal, t'estàs retractant tu mateixa. Si tu mateixa ja te demostres. Tu ja ho saps, oi? La via pública que és... Democràcia, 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 democràcia. Però per què no ho respectes? Jo no ho entenc. Escolta, Ja hi ha un responsable de la via pública, no? Que és l'Ajuntament. Tu que t'apaga algú perquè facis això? Doncs, que treballes per l'Ajuntament, ets els combriaire ara o què? El poble l'hem de cuidar tots, Sí, precisament. Bonic des d'aquest matí. Nosaltres vam posar molt maco. Molta gent ens ha felicitat de lo maco que era. fas venir ganes de tornar-ne a posar perquè més. no pengem més llums de Nadal en comptes de tant Sí, perquè estem molt contents. Hem de celebrar el Nadal aquest any, perquè estem molt contents. Comptes de treure. No, mira, per 10 que en treguis 100 que en posarem, no pateixis. Tindràs molta feina. Exacte. Moltes llumetes, però hi ha gent que no pot celebrar el Nadal. Són aquí per això. Cadascú ha de córrer amb les conseqüències dels seus actes. Sí, doncs Sí, quines? Exacte. I tu? Què estàs fent tu? vols córrer tu? Vols córrer tu? Vols córrer la conseqüència? Vols que truquem? Tallaràs cap més. Vols que truquem? Home, esclar. Vols que correm? Vols córrer tu la responsabilitat dels teus actes, el que estàs fent? Ets conscient? Això que has dit? Estàs segura que la gent que ha robat, com els del PP, estan amb les seves conseqüències? N'estàs ben segura? Jo no n'estic... Ah, sí? Que bona aquesta! Molt bé, noia, molt bé. I què has robat? Què hem robat? Perquè Què ha robat la gent que teva està a la coherència és de nivell 0. Això qui... Però ella té raó, potser ara irà a recollir les caques dels gossos que hi ha por ahí. Ah, i anirà a buscar el PP que han robat i no renyarà? Sí, ara els dirà a renyar. Els dirà que tornin els diners. Està bé, m'agrada molt, noia. Felicito, I a més, ets de quart, almenys? O t'han pagat perquè vagis a tots els pobles? Felicito. Demà ja pots tornar a venir, que tornaran a ser. Sí. Feixista! Demà n'hi haurà el triple. Podries guardar la teva energia per fer feina més productiva que fer això, vale? Que molestar els altres. Ara m'estàs molestant a mi i a molta gent del poble. Estic envaint el teu espai vital. I tant que m'estàs envaint, a més amb les tisores. Bueno, tot Catalunya sabrà el que està dedicant aquesta noia aquí quart la seva energia a fer això. Vale? Vale? Molt bé. Vols dir unes paraules per la premsa? No, gràcies. Vale. Vols que vingui els Mossos o que vingui els periodistes? Qui prefereixes? A veure què diuen. Però podries trucar a tota la premsa? No em cal. ¡No solo tu casa!